La executiva de GERC está conformada por la nueva fornada generacional de la GERC. Y por tanto, los cambios sustanciales es han contribuido a fer, en culminar el cambio generacional. Ahora se han incorporado el David Rivero, se ha incorporado la Eli Escoda, se ha incorporado también el Jaume Huguet, que no forma parte de la executiva, pero forma part, però es conseller nacional y posem nosaltres dentro del mateix paquet. El Jofre Torné, que era conseller nacional, ahora pren la responsabilidad de comunicación. Y aquests son los cambios de otra manera. El que sí que también volia destacar es l'esforç que hem posat y que estem molt orgullosos y orgullosos d'haver aconseguit de mantenir y la paritat, así como també portàvem fent altres anys, doncs vam tenir la paritat en l'equip entre homes i dones. Institucionalment només hi ha una cara de jovent i és l'Eric Gómez i penso que n'estem traient molt suc, la GERC està portant molts temes al consistori i no només amb moda moció, sinó també amb el pacte d'estabilitat pressupostària, que també hi van deixar una empremta clarament i hi hem dedicat molts esforços, molts debats, que han sigut gràcies a tenir representació, en aquest cas encarnada per l'Eric. Per tenir l'assemblearisme idíl·lic en què tothom pensa, calen moltes hores, moltes. Bé, no només per debatre, sinó també les hores prèvies per formar-se. Està polititzant els joves? Sí, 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 sí. I això, qui digui que no, s'equivoca. De fet, i això m'ho explica el John Subirats, que va ser professor meu, ell m'explicava aleshores que només un 10% de la població és proactiva, és a dir, entenem que hi ha, no sé, al voltant del 70% de gent que està al tanto de la política, però que és passiva, és a dir, només va votar i ja està. Un 10% que és proactiva, que lamentem aquest 10% perquè és molt, molt poc, i només un 1% s'involucra. El nostre repte ara és cohesionar els que som molts, i formar-nos els que som. Molts quantageners. Molts quantageners, sent generosos, són més de 30. Més de 30. Actius som pocs més de 20, i amb aquestes xifres ens movem. Entenem que les pintades són un canal que nosaltres entenem legítim, de divulgació, de remoure i despertar consciències i de promoció política. Tanmateix, no tots som blancs i negres, sinó que som matisos, perquè pintades, jo entenc que pintades a tot arreu no. Compartim moltes reivindicacions de les que fa la Xesca. La Xesca, no voldria frivolitzar, però és un símptoma de la molt, molt mala gestió de Convergència, i aquí segur que en la crítica estaríem colze a colze, i en la crítica ens hi estaríem hores, en la nula existència de polítiques per a joventut. I tanmateix, constatar que no és el nostre projecte, malgrat compartir discurs. Convergència sola no pot governar, i d'això ens n'hem aprofitat. I la intenció és... La intenció és seguir-ho fent, però amb molt de compte. Perquè... amb molt de compte, perquè a la vegada no ho fem nosaltres, tenim maneres de fer diferents, el seu projecte polític no és el nostre, i llavors ens aprofitem de l'aritmètica per incidir com podem, com havia dit. En tant que model de ciutat pensat pel nucli familiar tradicional, no hi ha espai perquè el jovent s'emancipi. I això fa que Sant Cugat actuï com una ciutat centrifugadora de jovent.